És que el cotxe se me l'han portat a la grua, però com que paga més TV... Ah, també tens raó. Sí, doncs ja està. Doncs mira, continuem, no? En fi, com deien, comencem l'antagonistes parlant de taxistes, perquè un estudi que ha elaborat l'Institut d'Estadística ha confirmat que els taxistes de Tarragona són els més cars d'Espanya. A veure, vols dir que si jo vull sortir de marxa com fa Pocholo, que va a Ibiza, me surt més barat que anar al portal de casa d'aquí de la tele? Doncs sí, pràcticament podríem dir que sí, o gairebé estarà al voltant. Nosaltres el que hem fet avui, antagonistes, és la pel·lícula de Collateral, tu saps la pel·lícula de Collateral? Ah, el Tom Cruise. Que surt el Tom Cruise que fa de dolent, que es munta en un taxista i aquest taxista li ha de portar a 5 llocs diferents on ha de fer, o ha de matar, o ha d'assassinar a una persona. Per cert, un moment, per la gent que no hagi vist la pel·lícula, ho sento per xafar-vos la pel·lícula. Bueno, ja està. Doncs nosaltres hem pensat, i si extrapolem aquesta seqüència de Hollywood aquí a Tarragona? Aquest és el resultat. ¿Qué? ¿Dónde la llevo? Al final de la calle. Pues venga. Son 10.000. ¿10.000? ¿Está usted de guasa? Si en Madrid es mucho más barato. ¿Sabe que soy asesino profesional? Y no pienso pagarle. ¿Qué?